Hola, em dic Rània, faig primer d'ESO a l'Institut de Sales i voldria recomanar el diari d'una penjada 2 de la Raquel René Rosell. Bàsicament l'he escollit perquè m'he sentit d'una manera o una altra identificada. Tracta sobre la Nicky Maxwell, la qual es considera una autèntica penjada, però que està enamorada del Brandon, el noi més guapo del seu curs. També està la Mackenzie, la noia més popular del seu institut, però que s'odia mútuament. La Mackenzie mai desaprofita cap moment per a deixar-la en ridícul. Ella mateixa es considera una penjada perquè pensa que és molt lletja, no té gaire amics, té dos. Explicaria que es troba a quasi final de curs, està a punt de celebrar-se la festa de Halloween. La seva organitzadora sortiria la Mackenzie. M'ha agradat molt com ha aconseguit que la Mackenzie no derrumbi a la Nicky i que ha aconseguit que la festa sigui bonica i tot això. Recomano més per a la gent que va ara a l'institut i que anirà ara a entrar a l'institut. T'ajuda, per així dir-ho, que hi ha una altra noia així, que es sent així, que bueno, no és l'única, que hi ha molta més gent.